Cada dia fan falta a Catalunya 1000 donacions de sang, element imprescindible pel tractament de nombroses malalties. Per assolir aquesta xifra, el Banc de Sang i de Teixits organitza periòdicament diferents campanyes per recordar a la població la importància de donar. Enguany, ara que s'acosta a Sant Jordi, el Banc de Sang i les Biblioteques de Barcelona s'han aliat per augmentar les donacions amb la crida de Jo per tu donaria vida. És la primera vegada que es promou aquesta campanya que té com a lema Jo per tu donaria la vida, no? que amb aquest acte tan generós, que és el donar sang pels altres. El que fem és dir que tothom tingui aquest gest en aquesta diada tan bonica no? de compartir una cultura, amor i sang. I per tant, doncs, nosaltres el que volem és que l'any que ve continuarem fent-ho. I és que portar la campanya de recollida a les biblioteques serveix tant per captar nous donants com per recordar aquells que ja fa temps que no donaven. Jo visc a Montgat i tenia precisament pensat d'anar-hi el diumenge, que hi ha una campanya, però bueno, he vingut a tornar un llibre, jo treballo aquí al centre, i m'he trobat i he pensat, doncs, pues, bueno, pues, ja que estem, doncs pues, endavant. No sé, és una bona, una bona cosa jo crec que... I em sento bé i si puc ajudar, perfecte, no em costa res. La campanya, a més, ha estat reforçada de forma desinteressada per 10 editorials i 11 autors com Sor Lucía Caram, Francesc Miralles i Màrius Serres, que han regalat i signat les seves darreres novetats.